En relació al senyor Mascolell, jo crec primer que hi ha un despreci absolut per la negociació. Aquest senyor sap que la Generalitat de Catalunya, com qualsevol altre govern democràtic, ha de complir unes mínimes regles del joc. I si ells no les compleixen, després no es poden demanar nosaltres que les complim. I una de les obligacions que té és, per el que fa referència a les relacions laborals dels treballadors públics, negociar-lo amb els seus representants. I nosaltres avui ens hem assabentat, a través de l'entrevista que li hem fet al senyor Mascolell, doncs de quines són les mesures que pensa posar en marxa. Per tant, democràticament, això és absolutament inadmissible. Legalment, és reprotxable perquè no està complint amb allò que marquen les lleis del país i amb allò que marquen les pròpies lleis del Parlament de Catalunya. Crec, sincerament, que no tindrà capacitat legislativa per fer-lo, perquè els pressupostos estan aprovats, perquè de la mateixa manera que quan hi ha una retallada o hi ha una congelació en l'àmbit estatal, a Catalunya s'aplica i no hi ha cap possibilitat de negociar-la, no crec que sigui possible, doncs ara fer el contrari en perjuici una vegada més dels empleats públics de Catalunya. Des del punt de vista del consum, crec que és un desastre, perquè si aquest país té algun problema per reactivar-se és justament el consum, i òbviament si els empleats públics no tenen aquesta paga serà molt més difícil, doncs, poder mantenir el consum durant ara justament aquestes dates, que sempre són importants per crear ocupació al sector del comerç i a les pròpies empreses. I a mi em fa l'efecte, a més a més, que el senyor Mascolell s'equivoca amb aquest despreci que fa cap als empleats públics. I ja hi ha prou de degradar la vida, el treball dels empleats públics. El govern de la Generalitat ha d'aturar aquesta mena de reformes, de retalls, de degradació diària, permanent, dels treballadors públics d'aquest país. No hi ha dret a que es continuï mantenint aquest nivell com l'està mantenint el govern de la Generalitat. En aquest sentit, jo vull demanar al president de la Generalitat que posi ordre, que compleixin les lleis. Complir les lleis vol dir que si han de prendre una mesura que afecti els treballadors, primer l'han d'explicar. Està molt bé que el govern hagi dit que retalla la seva paga. No sabem a quanta gent ha fet això, però també s'ha vingut quin és el promig de la paga esta que cobraran els alts càrrecs i el govern de la Generalitat, que ens ha permès, doncs, veure fins a quin punt amb ells això de la crisi no va amb ells. 5.000 euros de promig que cobren de paga extraordinària. Si anem als empleats de la funció pública, segur que no hi arriben a 2.000. Hi ha molts que estan al voltant dels 1.000 euros. No és el mateix un tema que un altre. Una repercussió és que una altra. La gent que té un sou d'aquestes característiques, com la mitjana dels empleats públics, no es pot permetre el luxe de no cobrar una part del seu sou, encara que sigui amb la paga de Nadal.